Cigaleros, how it was the match? Hola, cigaleros i cigaleres, ja ho veieu, estem a l'estadi de Brentford, Community Field. Molt content d'estar aquí i res, ja aneu veient durant tot el viatge, tot el que visitarem, que acabarà a lo grande, en top, amb un partit al camp del West Ham, en West Ham Nottingham, així que estigueu atents. And now I'm singing heroes in grey shirts. Everybody's screaming. No more years of hurt. No more need of dreaming. Bueno, cigaleros, cigaleres, ja ho veiem, estem a la Tower Bridge de Londres. Ahir ja ho vau veure el camp del Brentford, ens vam tractar de puta mare, gran visita. I ara hem anat a la Federació Anglaesa de Futbolistes i ja toquen a Wembley. Estigueu atents al canal perquè demà també tenim molts. Coming home, it's coming. Football's coming home. Tears for heroes dressed in grey. No plans for a final day. Hey, stay in bed, drift away. It could have been all songs in the streets. It was nearly complete. It was nearly so sweet. And now I'm singing. Bueno, cigaleros, cigaleres, mireu on estem, Wembley. Aquí vam guanyar la quarta amb una exhibició futbolística. Aquí Messi es va coronar com el rei i el Barça de Guardiola com el millor equip de la història. Així que, llocs històrics per tots vosaltres. All coming home. You never walk alone. We were weak, but we've grown. Home, it's coming home. It's coming home. It's coming. Football's coming home. Tears for heroes dressed in grey. No plans for a final day. Hey, stay in bed. Bueno, cigaleros, cigaleres, benvinguts al millor estadi que he vist mai i que segurament veurem amb temps, Tottenham Hotspur Stadium. I res, més de 1.000 milions que ha costat, però val la pena, la veritat. No es pot comparar amb el nou Bernabéu que vam estar la setmana passada, un camp increïble. Així que gaudiu-lo, i si mai teniu l'oportunitat, ja el sabeu. Bueno, senyors, cigaleros, cigaleres, ja estem al pròxim tour. Com veieu, el camp del West Ham, l'antic estadi olímpic, primero Nottingham Forest, un West Ham Nottingham Forest, així que gaudiu amb nosaltres. Grow old. Age shall not weary them, nor the years condemn. At the going down of the sun, and in the morning. Bueno, cigaleros, cigaleres, hem estat al West Ham Nottingham, partidàs, la veritat, 3-2. 3-2 al final de tot, ha marcat Thomas Soucek. Bueno, aquí estem a l'Estadi Olímpic de Londres, un estadi de puta mare, bon ambient, m'esperava més com a atmosfera, però està bé. Així que, per tots vosaltres, cigaleros, no mai fallem.